Bon dia, bona tarda, bona nit, latinos todos. Avui visitarem un artista de cap a peus. Ell és Plácido Romero, un pintor resident a Barcelona, però original de Màlaga. Per tant, és castellanoparlant i alumne potencial de català. El que volem saber és quin grau de coneixement té del català i aprendre amb ell algunes paraules pròpies del seu ofici i de l'art en general. Per això avui m'he posat aquesta samarreta, homenatge a Pablo Picasso, un altre il·lustre pintor malagueny, que gairebé és tan genial com el nostre Plácido Romero. Anem a visitar-lo, doncs. Doncs crec que hem arribat. Voilà! Buenos días. Bon dia. Sisplau. Sisplau, endavant. Vais a parlar en catalanyol, que és una mescla entre, ja sabéis, el català i l'espanyol. Aquest és l'estudi, el laboratori per a la fotografia. També fas fotografia? Què fas, catàleg o què? Per penjar-ho a xarxes o com és? Sí, normalment és per penjar-lo a la xarxa. I també per el catàleg, i tota la meva obra està catalogat. I he fet el temps en què han fet les obres, qual és el propietari, i esta és la idea de tota l'obra, tota fotografia, ¿sabes? La fotografia d'aquí, y la obra com ha sido feta, acrílic sobre paper, la medida, qui és el propietari, quan han pagat. Tu tens marxant d'art o ets tu el teu propi marxant? Normalment l'artista té que ser el propi marxant. M'ensenyes la part de l'estudi de dintre? Mira, este és l'estudi. Este és l'estudi que aquí és on treballes? Sí, on treballo. Molt bé. Este es un encargo, pero un encàrrec sin tema ni nada. O sea, quiero un cuadro lliure, ya. Quiero un cuadro para la cama. Lo que sí fas és fotografia, crear un diàleg con el comprador. Molt bé. Aquí tens més obres? Sí, moltes. Mira, aquí és el hijo de Putin. El fill de Putin. El fill de Putin? Sí. Muy guapo. O dentro de esto también está este que es el infierno. Se llama un selfie en el infierno. Un cel a l'infern. Selfie. Un selfie. Ah, selfie del infierno. Por eso es este. La idea es que este se está haciendo la fotografía. Molt bé, Plácido. Ara volia preguntar-te, si jo parlo en català, entens en quin percentatge? 100%. 100%. Perquè et coneixi una mica més, es pots dir 5 coses que t'agradin? Viatjar, la meva nòvia, Sí. els meus fills, Sí. pintar, m'agrada molt, i la quinta, tenir diners, molts diners. El canal que tinc de català es diu Catalán para Latinos. Per tu, què és un latino? Quan parles de latino, jo penso en un sud-americà. Jo el que defenc és que el llatí, Sí. tots venim del llatí, llavors els latinos som els malaguenys, els catalans, els portuguesos i evidentment els llatinoamericans. Però jo crec en la unió dels llatins, que som tots, no? Sí. Latinos somos todos, que és mi lema. S'entén que eres guapo, que és agradable i que baila salsa. Doncs, Plácido, hem vingut a posar-te a prova, a veure quins coneixements tens de català en el teu espai, en el teu ofici. Jo aniré traient alguns objectes, et diré en castellà i tu a veure si ho saps en català. Molt bé. Vale? Comencem pel més evident, que és un pinzell de pintar. L'has dit en Ja l'he dit en català. Pixel. T'has dit donant peixet. La veritat és que necessitava l'ajuda. Gràcies. Un pincel, un pinzell. El pinzell, la Z en català, es fa Z, com un Z, una vibració.
el pinzell. Zel. Pinzell. Pinzell. La ella final, ja sé que costa, a vegades, la ella. Pinzell. En castellà, una espàtula. És espàtula. Espàtula, igual. Jo crec que és espàtula. Espàtula. Aquí vist que tens un element molt típic de l'estudi de pintor, un matamosques. Per què tens un matamosques? Perquè aquí hi ha una quantitat de mosques i mosquitos tremenda. Una matamosques és un matamosques. Això és molt important per ser net i polit. Un trapo. Un trap, una roba vella. Trap Netejar. per netejar. Molt bé. Esto? Un làpiz. Llapis. Un llapis. Te fas esbossos amb llapis abans? No, normalment el llapis és per escriure davant, d'atrás, Darrere. darrere del quadre. Ah, per escriure la data. Sí, idees, títol... Bé, bueno... Un tubo de pintura. Com és? Tubo, suposo. Tub. Tub de pintura. Aquest és oli, però és possible que sigui oli o acrílic, que és dos materials diferents. Doncs aquí tinc l'element clàssic que és la paleta del pintor, no? En català seria... Jo crec que paleta també. És paleta. El que és que la E és oberta. Paleta. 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 La paleta. Ara preguntaré sobre els colors, que això ens importa molt. Esto es un verde? Verd És en un català. verd. Sí, és un verd terra Això... carmí, vermell. Vermell és el rojo. Sí, pero el oscuro es carmín en castellano. Yo no sé. O grana, no? Grana, carmín de grana. El blanco. Blanc. El blanc. Això és un negre, potser? Negra. Negro es negro. Seguimos con... Aquí hay varios azules, no? Com és azul? Blau. Blau. Blau, en aquest cas, tenim... Blau fosc o blau marí i blau cel. Cel. Sí. Blau cel. Sí, de fet, aquest blau. Perfecte. Això és un marró... Terra. Terra. Diferents terres. Això és un... Groc. Un groc? Groc cadmi. Groc cadmi. Cadmi. Però groc, per mi el groc és aquest. El groc llimona. Groc llimona i groc cadmi. És una mica ataronjat, no? Sí. I quan has de fer un taronja, tires del groc cadmi? O barreges el groc amb el groc con el vermell. Que el taronja, naranja, el taronja, també es pot dir carbassa, en català. Sí. Color calabaza. I això ja és un altre ocre, un altre marró? No, aquest és dorado. Ah, és un dorat. D'or. Color d'or. Daurat. Daurat. I el plata seria platejat. Apartat dels colors ja tenim. Ara volia fer una pregunta. Quin és el quadre més car que tens aquí? T'ha tassat amb més car. Los cuadros más caros son los más grandes. Pues Els que porten més feina. El preu és por tamaño. Cada centímetre vale un dinero. Ah, va por centímetre. Metro quadrat. Jo volia agafar un petit, ficar-me'l a la bossa. Se va a manchar. No. Manxar-se, saps com és en català? No. Tacar-se. Una taca és una manxa. Que tu veig que et taques força. Encara que ves... Aquesta és la teva roba de feina? No. Què poses? Poses una bata? No, normalment tinc roba de treball. Roba com? Pijama. Un pijama? Normalment me levanto, levantarse. Aixecar-se. Me achaco de la cama y me poso el... Bueno, no, con el pijama y ya pinto. El pijama. I per anar a dormir, que pues la roba de pintar, no? Podem veure sobre què pintes, per exemple, aquests quadres que m'han ensenyat al del cel, veig que és una fusta. Fusta, ya lo has dicho tú. Madera. Madera. Ai, no sé si s'aprecia, però els núvols tenen cara, tenen rostre. Sí. Això és fusta, també. Fusta. Aquí és llenç. M'han dit que és llenç en català, Llenç, que és una tela, bàsicament. És la tela típica que va grapada sobre el vestidor. Bastidor. Va grapat? Sí. Té alguna altra superfície? Sobre paper. La que pintis? Paper. Aquest és un paper. El paper és millor. Paper és aquarel·la. No, oli també. És oli. Després, aquest paper va encolat sobre fusta.
L'element que tens aquí darrere, el caballete. El cavallet. Cavallets! El cavallet. Que seria caballete, és B, com B alta, cavallet, amb B baixa. Que l'utilitzes per pintar? O bé tu pintes a la paret? Bueno, pinto al sol, Al terra, al sol. al terra, pinto en paret, com aquí, posant a la paret, grapant a la paret, i després, quan ja és quasi finit, acabat, pues poso en el cavallet i ja... Els retocs finals. Retocs. Si algú volgués contactar amb tu perquè li agrada la teva obra i potser comprar-te un quadre, com ho faria? Bueno, yo tengo una página web que es placidoromero.com Molt bé, ho posaré a sota per qui y vulgui. es posible también a través de Facebook encontrarme, Plácido Romero Martínez. Per acabar, una pregunta que faré a tothom. Quina és la teva paraula favorita en català? La palabra favorita para mí es buchaca. Butxaca. Buchaca. Butxaca. Sona que té la T i la X, butxaca. Sí. Es por esto de ser bolsillo, ¿no? Y como antes dije también que lo que me agradaba era los dineros, pues una buena buchaca para meterse els diners. Tu ets més de butxaca foradada, no? Sí, que vol dir que no tens mai diners a la mà, no? Més que foradada, cosida. que no entra nada. Res, ens acomiadem. Si us ha agradat el vídeo, donem un like, un m'agrada, un me gusta i ens veiem aviat.